Bon dia. Avui el tema del qual us parlaré és estratègies de l'exposició oral i la composició escrita. Primer que hem de veure és que tant l'exposició oral com la composició escrita són textos. I el text, tot i que el diccionari, la primera definició que ens doni és un conjunt escrit, un conjunt de paraules escrit, nosaltres, com a lingüistes, tenim un altre tipus de definició, que és una unitat lingüística i comunicativa, perquè serveix per comunicar-nos, de caràcter supraoracional, el que vol dir que està per sobre d'una unitat d'una oració, i producte de la capacitat humana del llenguatge, és a dir, el discurs. Per tant, un text tant pot ser oral com pot ser escrit. I el primer que hauríem de fer en tractar aquest tema és veure quines propietats comunes tenen tant el text oral com el text escrit. Doncs bé, si nosaltres ja vam tractar en un altre tema les propietats del text, les repassem ràpidament, sabem quines són les comunes entre tots dos i així deixem enllestit aquesta part. Com vam veure, una de les propietats del text és l'adequació, és a dir, aquella capacitat d'adaptar-se a la situació comunicativa. Això ho podem fer a través dels dialectes, és a dir, d'un àmbit geogràfic, o dels registres, d'un àmbit de nivell de formalitat. Sí? També hi ha la coherència, que és la capacitat de comunicar amb uniformitat. El text ha de tenir un únic sentit, sí? I que perquè això funcioni, nosaltres hem de ser capaços de seleccionar i organitzar la informació que nosaltres volem transmetre. El text també ha d'estar cohesionat, és a dir, ha de tenir la capacitat d'enllaçar els elements del text. Es pot fer de moltes maneres, amb connectors, marcadors textuals, la dicci, enllaç tonal, puntuació... N'hi ha moltíssimes, moltíssimes maneres de poder enllaçar bé un text i que tingui una bona cohesió. També tenim, dins de les propietats del text, la correcció. En aquest cas, és una correcció lingüística o gramatical. Serveix tant per al text escrit com per al text oral. I, finalment, hi ha la presentació. I la presentació, recordem-ho, ja ho vam dir en el seu moment, no només és de qüestió escrita, de si és net, polit, de si segueix les normes establertes per a aquell tipus de text, sinó que oralment també hi ha una presentació i, a més, també podríem dir que té bastanta més força perquè és la primera cosa que veiem, d'acord? Doncs bé, anem a centrar-nos en l'exposició oral, en la creació de l'exposició oral, i ho hem dividit en tres parts, no? Quan nosaltres fem una exposició oral, passem per tres parts, tres fases, que ens serviran per poder elaborar bé aquest text oral. La primera fase és la d'inventio. I què fem en la fase d'inventio? Doncs, primer és escollir un tema. Sí? Com s'escull un tema? Doncs s'escull segons l'objectiu que tingui aquella persona que el vol fer i segons quins siguin els receptors. D'acord? Un cop ja s'ha escollit el tema, hi ha moltíssimes formes d'escollir tema, es poden fer pluges d'idees, es poden fer consultes d'altres temes, poden fer aleatòriament dins d'un àmbit, el que sigui, però s'ha de fer sempre segons l'objectiu dels receptors. Un cop ja el tenim, què hem de fer? Hem de recopilar tota la informació necessària per després poder elaborar bé el text. És importantíssim que si algú vol mostrar a l'altra gent de forma oral que té coneixements d'un tema, els tingui. Per tant, la part de recopilar informació necessària és vital, d'acord? I sempre val més recopilar-ne de més i després poder seleccionar bé. Un cop ja tenim la inventio, que és aquest tema i aquesta recollida d'informació, tenim la dispositio. Què és la dispositio? Doncs bé, nosaltres tenim unes idees. Aquestes idees s'han d'estructurar i s'han d'ordenar. Aquest és el primer pas, val? I tota aquella informació que nosaltres hem anat compilant, doncs s'ha de seleccionar, s'ha de refusar tot allò que no sigui rellevant. Si nosaltres tenim unes idees estructurades i organitzades i tenim una informació,
hem de poder enllaçar-ho de forma que no es presenti informació que no s'escau amb aquelles idees que tenim nosaltres ni segueix l'ordre que nosaltres li estem donant al nostre text oral. Com es fa tot això? Doncs la millor forma de fer-ho és, primer de tot, elaborar un guió o un esquema amb tot això, amb les idees, amb la informació, i després ja podrem començar a redactar aquest guió per poder fer la part final, que és l'exposició en si, no? Un cop ja tenim el guió fet. Doncs bé, hem elaborat l'esquema, hem elaborat el guió, tenim el text redactat, i bé, l'última fase. L'última fase és la d'elocutio. La part final, l'exposició en si, que és allò que veuen, no? És la part de sobre, sí? Per sobre el nivell del mar, on queda visible tot el treball que hem fet nosaltres. L'orador ha de ser capaç de transmetre el missatge. I transmetre el missatge, què vol dir? Doncs que l'objectiu final hi sigui present i que el receptor estigui receptiu en aquell missatge. Perquè si no compleixes l'objectiu final vol dir que no estàs adequant en el missatge que toca. I si el receptor no està receptiu, pot ser culpa seva, però també podria ser que nosaltres no estiguem fent tot allò possible perquè passi. Doncs bé, què hem de tenir en compte a l'hora de comunicar? Doncs moltíssimes coses. Però, primer de tot, ritme i fluïdesa. Què vol dir això? Cal que nosaltres creem un interès en els receptors, sí, amb el ritme. Si és un ritme massa ràpid, segurament els receptors es perdran. Si és un ritme del tot lent, s'avorriran i desconnectaran. La fluïdesa també és important. Per què? Perquè evitem entrebancs i distraccions en els nostres, receptors. L'entonació i la pronunciació. L'entonació acompanya el ritme, d'acord? I per tant acompanya la motivació del nostre receptor. Si nosaltres tenim una entonació plana, el més segur és que no creem cap tipus de motivació a l'auditori. Però si nosaltres anem modulant la veu, sí, i anem posant més èmfasi en aquelles parts dels discurs que ens interessa més que prestin atenció als nostres receptors, aconseguirem un enllaç molt millor. La pronunciació facilita el què? Que arribi aquell missatge que estem donant de forma clara, sense problemes d'entesa de les paraules que estem dient nosaltres. Finalment, què cal també tenir en compte la comunicació? El gest i la mirada. Importantíssim, perquè el gest ens transmet una seguretat i una credibilitat molt important per a aquella persona que ens està escoltant. I la mirada, el que crea, sempre és un vincle amb el receptor. No és el mateix parlar-li a una persona sense mirar-li els ulls que mirar els ulls en aquell interlocutor que tens, transmetent aquella seguretat, aquell vincle, aquella afectuositat de mostrar els continguts que tu saps, però de forma verídica. I tot això que hem vist nosaltres, el discurs, sí, i segons la tipologia de text que nosaltres haguem escollit, haurem de desenvolupar aquest mateix discurs, no? Com ho podem fer? Doncs el primer de tot és fent una introducció. De què serveix la introducció? La introducció serveix per preparar l'auditori, el nostre receptor, perquè crear-li aquell moment d'atenció, sí? Dir-li de què parlarem i posar-lo en situació. Després ve el desenvolupament i és important que quan un està desenvolupant un tema se centri en el tema, no se'n vagi per les branques, perquè si no, tot allò que és el tema en si, en el qual vols centrar, queda perdut. Finalment, l'última de les parts d'aquest discurs és una conclusió. I a les conclusions és molt important resumir tot allò que s'ha dit per fixar una idea principal, que és la idea amb la qual l'auditori hauria de marxar a casa recordant aquella idea central que li permet recordar la resta de coses explicades. Un cop ja hem vist l'exposició oral, doncs ens toca parlar de la composició escrita. Val? Primer de tot, introduïm la composició escrita com? Com la podem introduir? Doncs dient
que la composició escrita té els mateixos elements que l'exposició oral, però sense aquells aspectes comunicatius que pertanyen només a la dimensió oral. És a dir, el to, el ritme, la mirada, tot allò que nosaltres hem estat parlant quan hem dit de la comunicació, queda aquí anul·lat perquè no hi ha aquesta vinculació directa, no només amb la vista, sinó que també pot ser amb el tacte. Per tant, són els mateixos elements traient aquests altres de la dimensió oral. Quines característiques té una composició escrita? Doncs bé, que és important que nosaltres també sapiguem seleccionar la informació i fer un esquema, igual que abans. Aquests esquemes, dels quals abans hem parlat i ara també els tornem a mencionar, com poden ser? Poden ser de qualsevol forma. No fa falta que seguim sempre el mateix patró. Pot ser un esquema cronològic, pot ser un esquema jeràrquic, un esquema temàtic, és igual com. La qüestió és que quedi tota aquella informació i aquelles idees que nosaltres tenim al nostre cap quedin organitzades, sí? La redacció, en el cas de la composició escrita, cal que sigui més correcta. Gramaticalment ha de ser perfecta, d'acord? Per això és necessari que un apartat importantíssim que no tenim en la comunicació oral, que és la revisió. Nosaltres, quan fem una exposició oral, haurem pogut revisar l'esquema, haurem pogut revisar el guió, però un cop estem a la última part, a locutio, quan nosaltres estem formulant el discurs, no podem revisar allò que ja hem dit. Ja ho hem dit, sí? Ja ha passat, ja forma part del passat. Amb el text escrit, no, això és importantíssim. Nosaltres redactem aquella composició escrita i hem de fer una bona revisió, I si és possible, aquesta revisió que no sigui només pròpia, sí? Que també pot ser aliena, Li podem dir a algú conegut, algú que creiem que té un bon nivell, que també li faci una revisió. Per això nosaltres a l'aula també ensenyem la cocorrecció, val? Perquè és molt important ensenyar aquest punt de vista de que quanta més gent pot mirar un text, més coses es veuen, i més si no és teu. Perquè a vegades nosaltres escrivim un text i estem pendents d'allò que volem escriure i no de com ho estem escrivint. Bé, la presentació aquí és igual d'important que l'oral, sí, però amb uns altres aspectes, sí? Quan nosaltres presentem un text, sí? Aquella imatge que té el receptor no és la nostra, és la del text en si. Val? Per tant, la primera imatge que tindran serà del nostre text. Per tant, no només ha de ser net, sinó que ha de seguir les pautes, les normes i l'estil de cada tipografia. Si nosaltres estem fent una carta, no podem seguir unes pautes d'un text instructiu, sí? Si nosaltres presentem una redacció, sí? No pot ser que no li col·loquem uns marges, sí? O un interlineat que permetin una bona lectura. Molt bé. Quines diferents tipologies textuals podem elaborar nosaltres? Doncs ja ho vam tractar en un tema, però fem un petit repàs, sí? I hi ha el narratiu, el descriptiu, l'explicatiu, el periodístic, el predictiu, l'instructiu, l'argumentatiu i el retòric. Val? Ens basem sempre nosaltres en aquest tipus de classificació de tipologia textual, tot i que n'hi ha d'altres, naturalment, tants lingüistes, tants barrets. Com triem quina tipologia textual és la millor? Doncs segons l'objectiu, sí? Si jo em vull comunicar amb l'alcalde, naturalment li podria fer un poema, però té poc sentit, o li podria fer una recepta de cuina, naturalment, però té poc sentit. El més normal és que jo li escrigui un correu electrònic o una carta, sí? O una instància, depèn de si jo estic reclamant alguna cosa. Molt bé, si jo li vull explicar un conte a un nen, podria fer jo un text periodístic? Sí, podria ser que li fes un text periodístic, però tindria més sentit que si l'objectiu és explicar-li un conte, jo ensenyeixi l'estil narratiu, a la tipologia narrativa. D'acord? Sempre pensant en l'objectiu i en el receptor. Molt bé, per anar enllestint aquest tema, quines tècniques tenim nosaltres o podem tenir per a l'elaboració dels textos, siguin orals o siguin escrits?
Hem vist com fer-los, però quines tècniques hi ha? Hi ha moltíssimes, sí? Com més tallers sorgeixen, més tècniques. Però anem a intentar estructurar-ho una miqueta. Primer de tot, per a la recopilació d'informació, que hem dit nosaltres que és importantíssim, no? Compilar informació. Doncs bé, com ho podem fer? A partir de l'observació, no? Podem tenir una autoobservació i anar anotant, sí? Que pot ser directa o indirecta, o també podem fer una recerca de dades, sí? Després, també a partir de l'anàlisi, la presa de punts, quan hi ha una classe magistral i hi ha un alumne que està prenent apunts, està recopilant informació, naturalment, sí? També, si no és oral, subratllat, agafem un llibre, subratllem aquelles parts, fem síntesi de cada paràgraf o d'un capítol, sí? Tot això ens permet recopilar informació i tenir-la nosaltres. I com ho fem per estructurar tota aquesta informació? La podem ordenar. Com? Alfabèticament, numèricament, temporalment, espacialment, és igual com, però que l'ordenem, perquè si no està ordenada, després ens costa molt a nosaltres trobar aquesta informació. Si nosaltres simplement hem d'agafar la informació d'un text d'una pàgina, serà molt fàcil que nosaltres apuntem a cada paràgraf de què parla, sí, i després de baix fem un petit esquema. Però si nosaltres hem de recopilar informació de tota la literatura del segle XV a Catalunya, o ens hi posem bé i l'analitzem bé i l'ordenem com toca, o ens perdrem i es perdrà molta informació. Per tant, ordenar és molt important. Classificar també, fer resums, esquemes, mapes conceptuals, quadres sinòptics, tenir en fulls o fins i tot electrònicament ara les idees principals de tot allò que nosaltres hem anat recopilant. I com ho podem representar després tot això? Amb gràfiques, diagrames, il·lustracions, amb el que sigui, per fer-ho més entenedor. Un cop tenim la informació presa, recopilada, ordenada, classificada, representada, com sigui, nosaltres, si després la volem estructurar, farem guions, sí, farem esquemes, i depèn de si és oral o escrit, el redactarem sencer o no, però pot ser que nosaltres l'haguem de memoritzar, sí? Com es poden memoritzar? Quines tècniques n'hi ha? N'hi ha moltíssimes, de memotècniques, però hi ha la de codificar, és a dir, la de la repetició, associant idees, la de reconèixer, és a dir, identificant, connectant idees, la de la reconstrucció, és a dir, tu tens un guió i el reconstrueixes, sí? O el situes segons els contextos. L'actualització és molt important perquè tu pots tenir moltes tècniques per memoritzar, però cal actualitzar-ho, això cal un repàs de tot allò que tu has anat elaborant. Després, a l'hora d'interpretar, és molt important justificar tot allò que diem. Com? Una de les fórmules més evidents és la de parafrasejar. Sempre que vulguem dir una cosa que no ens surti, a poc, parafrasejar. Què vol dir? Doncs agafar una cita d'un autor, sí, i col·locar-la allà al mig, sí? O argumentant, naturalment, si diem una cosa i la volem justificar, doncs l'argumentem. També inferint, fent induccions, fent deduccions, la part pel tot o tot per la part. I transferint, és a dir, extrapolant, generalitzant, vinculant amb l'emissor, amb aquell auditori amb el qual estem parlant. I fins aquí el tema, espero que us hagi agradat, ens veiem aviat.